Convindreu amb mi que un llibre és un objecte molt especial. És font de coneixement, és memòria, entreteniment, és refugi, evasió. Tot llibre té el seu lector i tot lector té el seu llibre. És així. Sense lectura no hi ha idees, no hi ha pensament. La lectura és un estímul, un impuls, un element clau per descobrir i entendre el món. Sens dubte, són les societats més lectores les que més progressen. A Catalunya, el primer sector cultural del país és l'editorial. Hi treballen 35.000 persones, amb més de 300 empreses editorials que representen 500 agents. I atenció, perquè sense comptar continguts educatius, el sector editorial català representa entre el 65 i el 80% del total de facturació a l'estat espanyol. Però els nostres llibres també viatgen a les principals fires d'arreu del món i a Amèrica, on prop del 65% del que es factura ho fan editorials amb seu a Barcelona. Això sí, per Sant Jordi, cap aquí. Benvinguts i benvingudes a la 39a nit de l'edició, la gran gala anual del món del llibre a Catalunya. Amb tots vosaltres, la conductora de l'acte, la periodista Cristina Riba. Bona nit a tothom. Bona nit, benvinguts i benvingudes. Comencem, efectivament, una nit molt i molt especial. Ens retrobem un any més en aquesta gran festa anual del món del llibre, la nit de l'edició, ja en són 39. Per mi dir-vos que és un honor de debò, un plaer, acompanyar-vos un any més, una nit més, en aquesta gran gala. Que aquest any, doncs, aquí ho celebrem al Teatre Condal, ubicat aquí a l'Avinguda del Paral·lel. Com sabeu, una de les més emblemàtiques, que tenen més personalitat de la ciutat. Un paral·lel que, a més, ja a principis del segle XX ja es va obrir com una de les artèries més festives, lúdiques d'Europa, però que també alhora es va convertir en un oasi de llibertat, d'esbarjo, d'aquella Barcelona més grisa. I aquesta funció, la de refugi, la d'evasió, també la compleixen els llibres. Doncs bé, de llibres, de les seves virtuts, també de la situació actual del mercat editorial, ens en parla ara a continuació el president del Gremi d'Editors de Catalunya, el senyor Patrici Tixis. Feia goig veure aquestes imatges que hem vist de resum d'aquest any, amb el Sant Jordi, amb la Setmana del Llibre en Català, amb el Saló del Manga, amb la Fira del Llibre de Guadalajara. Realment estem vivint un moment molt dolç en el nostre sector. Abans de començar, vull saludar les autoritats, ministre de Cultura, president del Parlament, consellera de Cultura, conseller de Política Lingüística, regidor de Cultura i Indústries Creatives de l'Ajuntament de Barcelona i també col·legues del sector que em fa molta il·lusió veure-us aquí. El president de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, la presidenta de CEDRO, el president de les associacions de Madrid i d'Euskadi, els presidents dels gremis de llibreters, el president de CEGAL, el president del Gremi de Distribuïdors i de la Indústria Gràfica, resta d'autoritats i amics, benvinguts i moltes gràcies per acompanyar-nos. Abans que res, voldria tenir un record des d'aquí per als familiars de les víctimes de la Dana del País Valencià, que ho tenim encara tot molt recent, i especialment els nostres companys escriptors, llibreters, distribuïdors i editors, que d'una manera o altra n'han patit les conseqüències força dures. El sector s'ha volcat a través de diverses iniciatives, com heu anat veient, i la més recent és des de CEDRO, que ha fet una assignació econòmica especial del seu fons social perquè autors i editors afectats puguin començar a refer-se. Des d'aquí us enviem tot el coratge per poder reconstruir novament el que teniu fins ara. Bé, i com sempre a aquesta època estem arribant a final d'any, el temps vola, estem ja
pràcticament a punt de... o a punt no, ja hem començat la campanya de Nadal i el món del llibre veiem que és un ecosistema realment fèrtil, que cada dia hi ha més editorials. En els últims anys, és a dir, que en els últims 4 anys han nascut 36 noves editorials a Catalunya. La creativitat dels autors té cada vegada més possibilitats que mai per expressar-se i també té un gran predicament a fora. Els que venim de la FIL de Guadalajara, de la Fira Internacional del Llibre de Mèxic, de Guadalajara, Jalisco, hem vist que Espanya era el país convidat i que realment ha estat un gran festival d'autors i de creativitat espanyola. I la tornarem a visualitzar l'any vinent gràcies a que Barcelona és la ciutat convidada, amb la qual cosa tenim encara moltes més finestres obertes per la nostra creativitat. I, sobretot, el més important és que cada dia tenim més lectors, sobretot entre la gent jove. I això ens porta, sí, a tenir anys de rècord. Des de la pandèmia cap aquí, quan la lectura va recuperar amb força, i tots ho sabeu, el protagonisme que es mereix a dintre de la societat, no hem fet més que sumar lectors nous any darrere d'any. Aquest és un ecosistema, el del llibre, que en els 2 darrers anys ens ha donat algun ensurt, especialment a Catalunya. Tots ho sabeu i ho heu patit. Però, malgrat tot això, ens portarà a tancar aquest any com el millor any de la història de l'edició en termes absoluts, sempre i quan el Nadal continuï sent el llibre un dels regals estrella, que estem convençuts de que serà així. I permeteu-me que ho digui també amb la boca petita, però res ens fa pensar que l'any vinent això hagi d'anar enrere. Al revés, crec que podem seguir mantenint aquests ritmes que hem vist en els últims anys. La nostra societat és cada cop més lectora i a Catalunya és força clau. Ho veiem, per exemple, amb el Sant Jordi. Prop de 2 milions de llibres venuts, de més de 70.000 títols diferents, que són xifres rècords que es diuen molt aviat. O la Setmana del Llibre en català, que aquest any que la vam traslladar al passeig Lluís Companys va superar els 100.000 visitants. O el darrer Saló del Manga, que els que hàgiu tingut l'oportunitat de visitar-lo, aquest any ha aplegat a 168.000 persones, que no és poca cosa. Se situa ja com el segon gran festival dels que se celebren a Barcelona per nombre de visitants, darrere del Primavera Sound. Per tant, jo crec que això el que ens evidencia és que som un sector creatiu, despert, imaginatiu i que cada vegada és més font d'inspiració per a altres indústries culturals, especialment per l'audiovisual, que és, sobretot, innovador i que ve a buscar en les històries dels llibres inspiració per les seves sèries o per les seves pel·lícules. És veritat que sense aquesta creativitat nosaltres no hauríem sigut capaços d'arribar on som amb els 500 anys d'història que portem. Penseu que a Catalunya tenim agremiada, i això ho diguem amb molt d'orgull, cada vegada que puc ho dic, jo crec que alguns ja m'ho haureu sentit, tenim agremiada l'editorial més antiga del continent europeu, que porta una activitat ininterrompuda des de 1499, que és Publicacions de l'Abadia de Montserrat. Per tant, això vol dir que ens hem vist passar per moltes dificultats, hem vist passar i hem vist la manera de convertir aquestes dificultats en oportunitats i mantenir-nos, sobretot, com la primera indústria cultural. Les noves tecnologies ens han fet canviar també, ens han ajudat a canviar, i així hem millorat la manera com ens acostem als lectors i els hi podem oferir els llibres quan volen, en el moment que volen i en el format que els hi vingui més de gust. I realment d'això ens en podem sentir molt orgulloses, però sens dubte les circumstàncies a vegades no ens ho posen fàcils. Ara aquests dies hem viscut un episodi realment curiós, que és que ahir al matí sabíem o vam començar a saber que les assignatures de literatura castellana i catalana les passarien a formar part de ser assignatures no obligatòries en els currículums escolars de batxillerat, passarien de segon a primer, amb la qual cosa no entrarien a les proves d'accés a la universitat, i per tant ens va causar a tots una gran perplexitat i sobretot indignació,
perquè per una banda ens trobem amb que hi ha plans de foment de la lectura i declaracions d'intencions de que la lectura és un element fonamental a la vida del ciutadà, però per altra banda ens trobem amb polítiques que són totalment contràries. Afortunadament, avui, aquest migdia, hem sabut que aquesta mesura s'ha retirat, no es posarà en marxa, però de tota manera sí que us dic que estarem atents perquè ens hem trobat ja, i això és un tema històric, que sempre les assignatures de literatura acaben caient dels currículums perquè sembla que sigui el més irrellevant. I això no ho podem permetre, no és de rebut per un sector com aquest i sobretot per algú que vol o per una societat que necessita millorar i que quan ens comparem amb els països del nostre entorn veiem que hi ha encara grans diferències. Perquè, malgrat que encara es llegeix més, que cada dia es llegeix més, aquí, si ens comparem amb dades dels nostres països veïns, encara som molt lluny. Sabem que hi ha un terç de persones que no llegeixen, que no els interessa llegir. Un terç de persones són molta gent, més del 35%, i que els que llegeixen aproximadament un promig de 10 llibres a l'any, més o menys, 10-11 llibres a l'any. Si mirem a França, el nostre país veí, que en temes culturals és un gran exemple de com es fan les coses i com es protegeix la cultura, el promig de lectura de la gent que llegeix està al voltant dels 15 o 16 llibres l'any, és a dir, més de la meitat del nostre. I això és equivalent a progrés, és equivalent a ascensor social i és equivalent a més esperit crític i totes les coses que vosaltres ja sabeu i que fins i tot em sap greu repetir-les, però sembla que els hem de posar sobre la taula cada vegada per evitar que passin coses com aquesta. Vull recordar de tota manera que la Generalitat va posar en marxa ara fa poc el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, que estava avalat per totes les forces polítiques del Parlament, sobretot pensant en el fre que s'estava produint de la lectura en català i els mals resultats que havia hagut a les proves PISA. Aquest pla, que va ser consensuat amb tots, amb els sectors, amb les forces polítiques, es va començar a aplicar no amb el ritme que desitjaríem tots i sobretot hi havia un eix fonamental d'aquest pla que era la cooperació entre el Departament de Cultura i el Departament d'Educació per dotar de biblioteques escolars, un element importantíssim per a la formació a les escoles. Això va quedar aturat i és veritat, i ho hem de dir amb honor a la veritat, que en les converses que hem tingut amb el nou govern, amb la nova consellera, amb les noves conselleres, tant la de Cultura com la d'Educació, aquest tema sembla que està desencallat i ben aviat veurem com comencen a canviar les coses. Jo crec que en aquest moment estem en una situació en la que podem pensar que tot ha d'anar a millor. Un altre dels reptes importants que tenim és el de la intel·ligència artificial, que us he d'explicar. Aquesta manera tan poètica de definir una màquina que processa dades ens ha obert moltíssimes possibilitats en el sector, moltíssimes. Ens ha ajudat molt en la producció, en el descobriment de nous jaciments de lectors, en el descobriment de tendències de mercat, en substituir alguns processos repetitius, però ara resulta que aquesta màquina comencem a descobrir que també té una cara fosca, que és la d'intentar emular l'escriptura dels autors. I comencen a haver-hi iniciatives en alguns països d'Europa sense demanar permís i sense remunerar, agafar textos que estan protegits per la llei de propietat intel·lectual, que tenen drets d'autor, i utilitzar-los per entrenar aquesta màquina. Realment és una mica l'equivalent al que ens va passar fa uns anys, i això ho vam viure molt directament tots amb la pirateria. I heu de saber que tot això ens defensarem, tant des del gremi com des de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, com des de CEDRO, per intentar posar una mica de racionalitat en tota aquesta bogeria que hi ha al voltant de la intel·ligència artificial. Perquè al final, la intel·ligència artificial, si no hi ha una mà humana que acaba de posar-hi el sentit
a tot el que està, a les dades que s'estan processant, moltes vegades el resultat no és suficientment bo ni interessant com per aplicar-lo. Bé, simplement volia dir-vos, ja per acabar, que tenim coses per celebrar. I tenim coses per celebrar molt rellevants. Tenim coses per celebrar, per exemple, que els lectors segueixen preferint les llibreries. Segueixen preferint les llibreries com a elements, com a espais per comprar llibres. Que segueixen preferint el llibreter perquè li recomani els llibres més enllà de l'algoritme de torn que et dona una orientació del que a tu t'agradaria si has llegit una altra cosa. I per això, ministre, consellers, hem d'intentar fer un esforç per donar suport a les llibreries. Hem d'intentar fer un esforç encara més gran perquè l'efecte de la gentrificació, per exemple, que estan experimentant moltes de les llibreries a les ciutats i alguns dels pobles, puguem tamitzar-lo d'alguna manera. Ja hi ha iniciatives prou importants com, per exemple, el bonus cultural que fa el Ministeri o el fa 6 anys tria un llibre de la Generalitat o les altres iniciatives en aquesta direcció que contempla el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, però no són suficients. Jo crec que el nostre sector llibreter és un sector prou potent. Penseu que de cada 100 llibres que es venen, 67 llibres es compren en una llibreria. Hi ha uns 25 o 26 que es compren són llibres que es compren per comerç electrònic, són llibres en paper, i el llibre digital el tenim al voltant del 8% del que és el mercat. Per tant, les llibreries juguen un paper fonamental en el nostre ecosistema, i aquest ecosistema l'hem d'intentar mantenir i l'hem de protegir. Bé, i acabo agraint sobretot tota la feina que han fet els nostres companys de les juntes directives del gremi al llarg d'aquest any, de la Cambra del Llibre, de la Federació dels Gremis d'Editors, de Cedro i en especial a tot l'equip del gremi encapçalat per en Pep Lafarga, el nostre secretari general. També gràcies a Focus i al seu president, Daniel Martínez, que cada any ens acull en els seus teatres, i gràcies també a l'Oriol Faura pel seu treball entre bambalines. I sobretot gràcies als premiats que coneixerem avui, que són un orgull per a tot el sector editorial. Demostreu la vitalitat, el dinamisme d'un ofici que jo diria que és l'ofici més bonic del món, el de despertar emocions a través dels llibres i de les paraules. Res més, bones festes de Nadal a tothom i gaudiu de la vetllada. Gràcies. Abans de començar, m'agradaria fer, si ho vam decidir a la Junta Directiva ara fa poc, un reconeixement especial per una persona que està aquí entre nosaltres, que ha estat una mica l'ànima del gremi de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya. És l'Antonio María de Ávila, que durant els últims 30 anys, més de 30 anys, jo crec que són més de 30 anys, Antonio, ¿no? ¿Con 30 vale? Vale. Ens ha ajudat a mantenir el lideratge d'aquest sector i, sobretot, ha tingut una extraordinària paciència per aguantar-nos. Por favor, si eres tan amable, Antonio, que tenemos un obsequio para ti en nombre de todo el sector editorial en Cataluña. Un àlbum cal·ligràfic de 1901, un incunable meravellós, que ell l'apreciarà perquè és un gran lector i que li encanta. O sigui que, Antonio, gracias por todo, enhorabuena, y si quieres dirigirnos unas palabras. No, breve. Gracias a ustedes y gracias a Patricia y a toda la Junta del Gremi por este recuerdo. La verdad es que llevo un año de una larga despedida que me tiene fascinado y asombrado porque me da mucho homenaje. Y como normalmente yo me he guiado por un concepto, os recuerdo que Juan Ilzaza me llamaba el kantiano de Constantina, que es el del deber, pues me cuesta trabajo entenderlo, pero la verdad es que lo agradezco mucho. Y efectivamente voy a disfrutarlo porque si tengo un vicio, casi es el único, aseguro. Ya sabéis que no fumo, no bebo,
no me junto con mujeres malas, es precisamente el de la lectura y de manera desaforada. También me produjo consecuencias con una fuerte depresión cuando tenía 15, 16 años, pero la lectura para mí es fundamental. Mucho más allá de lo que dice Borges, que decía que es por la memoria y la imaginación. No, es por la reflexión. Gracias a ustedes. Continuem després d'aquest obsequi, d'aquestes intervencions. Ho fem amb el lliurament dels reconeixements. I comencem, en primer lloc, amb el Premi de Traducció Àngel Crespo, perquè sense la tasca professional dels traductors, de les traductores, moltíssimes obres de la literatura universal haurien quedat fora de l'abast de molts lectors d'altres cultures. Podríem dir que els traductors i les traductores el que fan és connectar universos literaris, veritat, i que ens permeten gaudir d'idees, d'emocions i també d'històries d'arreu. I sense aquesta tasca dels traductors i de les traductores, una tasca sovint poc visible, però imprescindible, veritat, perquè això ens permet, ens obre diferents mons que ens permeten explorar moltíssimes emocions. Així que, per això, perquè volem valorar aquesta tasca, la nit de l'edició atorga aquest premi, el Premi de Traducció Àngel Crespo, que, com sabeu, és un dels certàmens més prestigiosos del món de la traducció. L'atorga l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, l'ASEC, honorant justament la figura del traductor, del poeta i de l'humanista Àngel Crespo. Aquest premi, dotat amb 3.000 euros, és per Àgata Osesek i Ernesto Rubio per la seva traducció al castellà de Los libros de Jacob, d'Olga Tokarczuk, editada per Anagrama. I aquest any, a més, també ens fa molta il·lusió perquè estrenem un reconeixement nou. I ens fa molta il·lusió perquè és el primer premi de traducció Àngel Crespo en català. També dotat amb 3.000 euros. Aquest premi és per Marta Pere Cucurell, per la traducció de Cartes a la meva mare, de Sílvia Plas, editada per Edicions del Periscopi. Així que fa entrega del premi l'honorable senyor Francesc Xavier Vila, conseller de Política Lingüística, i el senyor Andreu Gomila, secretari del jurat dels Premis Àngel Crespo. Molt bé, fantàstic. Doncs gràcies, conseller, gràcies, secretari. Poden baixar. Ernesto, tu i l'Àgata Osesek, que heu traduït del polonès l'obra de la Premi Nobel de Literatura del 2018, l'Olga Tokarczuk, aquesta gran obra, Los libros de Jacob. Són més de 1.000 pàgines que van passant per diferents ciutats. A més, els protagonistes canvien de nom, canvien de llengua, canvien de nacionalitat, de credo. Un repte com aquest, com s'afronta a nivell de traducció? Bueno, en principi, amb molta feina, evidentment, i moltes lectures i relectures infinites. Olga Tokarczuk, el subtítol del llibre, diu que aquesta història està contada por los muertos, completada por la autora, siguiendo el método de la conjetura. Bueno, a ella le agraden aquestes coses una mica místiques, però nosaltres d'alguna manera sí que va haver un moment, crec, que estàvem totalment immersos al text, al llibre, i totes aquestes dificultats que no paraven de trobar-nos, d'alguna forma també, no volem dir màgica ni res semblant, però sí que aconseguíem, no sé, tampoc era tan complicat anar trobant solucions. També els traductors saben molt bé que quan un llibre està tan ben escrit com aquest i té una estructura i uns personatges tan sòlids, sempre és més fàcil. Sí, i una traducció ben feta, que per això esteu recollint també tots aquests premis, com el d'avui. Com és això de fer una traducció a 4 mans? Ho feu sovint? Sí, bueno, nosaltres traduïm per separat també, i amb Àgata ja portem uns anys, ja portem crec que 8 o 9 llibres, i bueno, la traducció normalment és una feina solitària, és el que solem pensar,
però també aquest sistema o mètode tàndem que solem dir-li és quasi l'ideal i hi ha com un diàleg, tot el diàleg que normalment establim amb els textos, els traductors, encara és molt més fructífer, segurament, poder fer-ho constantment amb igual. Per molts anys més, que pugueu seguir col·laborant. Marta, escolta'm, tens l'honor de ser el primer premi de traducció Àngel Crespo en català. Passaràs a la història, jo aquí ja t'ho deixo perquè ets el primer premi. És un honor. Què significa per tu ser la primera premiada d'aquesta categoria? Doncs això, un honor, i celebro que aquest premi, el Premi Àngel Crespo, hagi decidit fer la modalitat en català. És un petit pas més en el reconeixement dels traductors. M'agrada més parlar de reconeixement que de visibilitat, perquè hem de ser una mica invisibles perquè brilli l'autor. I bé, aprofito per dir que sí, que és un pas més, però que falten coses encara perquè es continuen citant textos de llibres traduïts com si l'autor d'un altre país l'hagués escrit en català i que les tarifes dels traductors no es corresponen ni de lluny amb el temps que hi dediquem a la feina, però bé. Molt bé, queda clar també la reivindicació i per això també estem aquí. Anem a parlar un moment de la teva traducció, de la que has fet, de Sílvia Plath. No és el primer cop que tradueixes aquesta escriptora i poetessa nord-americana. També vas traduir La campana de vidre. És una de les grans de la literatura, tot i que va morir molt jove. I també tens altres noms, Nabokov, Henry James, Faulkner, Virginia Woolf, Joseph Conrad, Edgar Allan Poe. Tu no t'hi poses per poc. Vull dir que t'imposa afrontar aquests grans noms, aquests tòtems, podríem dir. Sí, imposa. Clar, tens entre mans una obra d'art i amb la teva feina has d'aconseguir que sigui una obra d'art també, amb la teva llengua, no? Llavors, sí, imposa, no? T'hi poses amb molt de respecte, però alhora, com més imposa un autor o una obra, més gratificant és la feina de traducció, no? I estàs d'acord? Perquè, esclar, tu tradueixes un text que és excel·lent i l'has de fer excel·lent també, no? Llavors això, clar, requereix una dedicació i bé, l'ofici compta també i bé, millor. I bé, tots aquests llibres que has dit, aquests autors, clar, cada un és un repte diferent. En el cas de Sílvia Plath, les cartes de la meva mare, ja no hi és aquí, clar, són unes cartes, cartes que s'escriuen mare i filla durant 13 anys, fins a la mort per suïcidi de Sílvia a 30 anys, i el repte era aconseguir una llengua molt col·loquial, molt amb les coses del dia a dia, la llengua que fem servir amb la gent que estimem, amb qui tenim confiança, i alhora és la llengua d'una escriptora que de molt jove va demostrar un gran talent literari. Llavors hi ha textos, bé, hi ha descripcions, en les cartes hi ha un tipus de textos diferents i hi ha fragments d'alta qualitat literària i d'alta tensió literària, hi ha poemes també, i llavors, clar, era bé, aconseguir tot això en català. És un llibre on hi ha molta tensió, perquè la relació entre mare i filla aparentment és... Però no ho expliquis tot, escolta'm, perquè si no aquí, que ens llegim tots el llibre, veritat? Ho deixem aquí, Marta, però entenem perfectament la dificultat i també el compromís. Vull donar les gràcies també a l'editorial Periscopi per haver confiat en mi, per molt bé, doncs un fort aplaudiment, moltíssimes gràcies. I ara doncs toca celebrar, perquè fer anys doncs és important, no? Això vol dir que també s'ha d'anar sumant i que les coses es fan bé. Així que començarem amb un homenatge amb aquelles editorials que feu 25 anys i que el Gremi d'Editors de Catalunya us vol distingir i homenatjar. L'editorial GEMC Publications és el somni fet realitat d'una mare i dues filles que van trobar en aquest projecte la manera de treballar juntes, fent el que més els agrada,
posar a l'abast dels més petits llibres que transmetin valors amb textos i il·lustracions de qualitat. Doncs doble mèrit per aquest tercet de dones que, 25 anys després i amb 300 títols al mercat, ha aconseguit destacar en la indústria, internacionalitzar-se i alhora estimar-se i respectar-se més que quan van començar. Ediciones de Intervención Cultural, coneguda per la seva revista El Viejo Topo, celebra el seu quart de segle destacant-se com un referent en la publicació de llibres i revistes amb una marcada orientació crítica i de compromís social. Fundada el 1998, l'editorial continua la tasca cultural i política iniciada l'any 76 per El Viejo Topo, que va abordar des dels seus inicis temes de contracultura, moviments socials emergents i anàlisi política. Una essència aquesta que li ha permès adaptar-se i seguir plenament vigent en el panorama editorial actual. La qualitat, la singularitat i l'aposta per desmarcar-se de les convencions són els pilars que defineixen el catàleg de Minúscula, un editorial de nom petit amb una selecció literària de gran abast, amb obres subtils però profundes, sovint allunyades dels circuits més convencionals. Minúscula ha construït al llarg d'aquests 25 anys un catàleg coherent, articulat en 6 col·leccions que es manté fidel a les seves inquietuds fundacionals. Aquesta gent mereix un aplaudiment en majúscula. Profit Editorial és una empresa familiar que va néixer a mitjans dels 80, amb l'objectiu d'oferir publicacions de management, sempre en col·laboració amb autors de prestigi internacional. Ara fa 25 anys, l'editorial va ampliar els seus horitzons amb el segell Amat, introduint llibres pràctics sobre temes que van des de la salut fins a les relacions personals. Actualment, amb més de 800 títols i una marcada línia editorial, Profit Editorial continua treballant amb la missió de crear, produir i distribuir continguts que inspiren i transformen. Bona feina i per molts anys. Molt bé. 25 anys. Fa l'entrega d'aquests reconeixements dels 25 anys de trajectòria professional l'il·lustríssim senyor Xavier Mercè, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Sisplau. De tot, l'enhorabona, i per 25 anys més, com a mínim. I començarem amb la Georgina. Teniu uns 300 títols publicats de literatura infantil. Quina és la clau, Georgina, per arribar als més petits, a aquest públic que també pot ser més exigent, o no? Sí, des que vam començar vam pensar quina era la clau per poder impactar, perquè no ens dirigíem només a nens d'aquí, sinó a nens de tot el món. I el que vam fer és buscar autors especialitzats, il·lustradors que impactin a tot arreu i tractar temes que siguin universals. I després, gràcies a tot el que els editors ens van explicant de les particularitats de cada país, hem pogut crear llibres que impactin a tot arreu. Que bé. I què és el que teniu més en compte? Quins criteris? Potser els valors que transmeten o les il·lustracions també? Els valors, després les il·lustracions, perquè clar, no és el mateix un client de Suècia que un editor de la República Dominicana o un de l'Aràbia Saudí. Llavors, un animal, per exemple, com és el porc a l'Aràbia Saudí, tot té que estar molt mil·limetrat. O sigui, a nivell d'il·lustració, a nivell de text. Molt bé, doncs gràcies, Georgina. Miquel, El Viejo Topo és coneguda pel seu compromís, aquest compromís amb el pensament crític. Quins són els reptes socials que afronteu en aquests moments? Una pregunta que hauríem de fer a les primeres files d'aquest auditori. Estem en una època complicada de molts canvis socials i polítics i, en realitat el que ens toca fer és intentar motivar la gent, motivar el pensament crític, intentar formar i en les nostres possibilitats influir en el que nosaltres creiem que socialment és més adequat. Aquest és el paper que jugueu i que és necessari. Us sentiu molt solitaris amb aquest paper que esteu fent des de la publicació i l'editorial Viejo Topo?
No, en realitat no ens sentim sols. Jo crec que hi ha moltíssimes iniciatives que en diferents punts de vista aporten, inclús en posicions de pensament molt diverses a les nostres, però jo crec que totes aquestes opinions ajuden a que la societat avanci i enfoqui allò que vol. Molt bé, doncs a seguir amb aquest compromís, pensament crític tan necessari i tan important. Moltíssimes gràcies. Valèria, l'editorial Minúscula, vosaltres sobretot esteu especialitzats en obres, amb autors que no han estat editats aquí, a casa nostra. Quins criteris seguiu per escollir aquestes obres per formar part del vostre catàleg? Sí, nosaltres publiquem els títols en col·leccions i cada una d'aquestes col·leccions, diguem-ne, ofereix un punt de vista bastant singular. Crec que aquesta més és una característica de la feina editorial. Crec que és, de fet, el que és la identitat de la feina editorial, que és la de ser un punt de vista sobre la literatura, en el nostre cas, som una editorial literària, i sobre el món. I jo crec que en aquestes col·leccions, cadascuna a la seva manera s'esforça per articular aquest punt de vista. Us costa trobar obres que realment siguin tan fidels als vostres pilars fundacionals? La veritat, No ens costa gaire. El que passa és que juguem amb avantatge i és que no publiquem masses novetats al llarg de l'any, seran màxim unes 15. Si ara comencéssim a publicar unes 30 o 40, que és una temptació que podríem haver tingut en algun moment o que podríem arribar a tenir, seria bastant més complicat. Més complicat, però no la teniu de moment, aquesta temptació. De moment aquesta temptació hem resistit durant 25 anys, aquesta tentació. I tant, perquè això t'anava a dir, vosaltres de Minúscula teniu el nom, només, perquè res més, l'enhorabona. No, hem fet de la necessitat no virtut, sinó marca. Una marca. Sempre han sigut petits. Enhorabona, 25 anys no pot dir tampoc tothom, i ara vull parlar amb l'Alexandra perquè un dels grans temes vostres especialitzats és el management, l'educació financera. Creus que avui sabem més de finances, d'economia que abans? Ho heu notat també, aquest canvi social a l'editorial? Bé, sí. De fet, la funció del llibre, com tots sabeu, és democratitzar la cultura, i en aquest cas jo penso que els darrers 25 anys la cultura financera ha tingut una evolució important i penso que des del sector editorial, els que publiquem llibres de finances, concretament a la pregunta, doncs hem ajudat a que el coneixement sobre les finances, que tots, qui més qui menys, som experts en finances, no? Alguns més, per això. Bé, també penso que el món de les finances ha evolucionat, igual que les publicacions, i per un costat s'ha globalitzat. Nosaltres traduïm llibres bàsicament d'Estats Units, d'Anglaterra, d'Alemanya i de França. Pensem que som bastant pioners amb sistemes i en productes financers, per un costat globalitzar, i després també per un altre ha evolucionat molt amb la innovació, amb nous productes, crowdfunding, en fi, molts productes financers i molts sistemes de finançament que fa 25 anys eren desconeguts. I des d'aquest punt de vista penso que els llibres de finances ajuden. Nosaltres publiquem llibres pràctics. A més, heu incorporat, efectivament, amb aquest segell, el segell Amat, heu incorporat altres temàtiques com salut, com relacions personals, perquè vosaltres el que busqueu, a part de tot el que em comentaves d'educar, també és inspirar, és transformar amb totes aquestes temàtiques diferents que tracteu. De fet, nosaltres vam començar publicant llibres de management i com que anava molt bé volíem seguir creixent, llavors vam pensar, publicant llibre pràctic, doncs hi ha un plantejament molt senzill, que és que si el dia té 24 hores i en dormim 8, ens en queden 16, que aquestes 16 de les quals 8 hem de treballar, ens en queden finalment 8. A mi aquests números no em surten així, tampoc. Les hem de dedicar a nosaltres, no? Doncs aquestes hores que hem de dedicar a nosaltres
doncs què fem amb aquestes hores? Mengem, tenim una família, hem de fer esport, ens hem de cuidar, doncs vam destinar els esforços a pensar què fem tots plegats quan no estem treballant. I això és el que publiquem. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots quatre. Podeu baixar, un honor, un plaer parlar amb tots vosaltres. Gràcies. Però ara volem seguir sumant anys i homenatgem a una editorial que en fa 75. Ara us vull parlar d'un cas d'èxit, d'una història que demostra, una vegada més, que és veritat que la feina ben feta no té fronteres. Aquesta història la van iniciar l'any 1949 José Manuel Lara Hernández i la seva esposa, Maria Teresa Bosch Carbonell, quan van fundar a Barcelona l'editorial Planeta. I es van estrenar amb una primera novel·la, Mientras la ciudad duerme, de Frank Yerby, que ja va ser tot un èxit de vendes. Un parell d'anys després, amb la idea de buscar nous lectors i d'apostar per autors espanyols i de l'Amèrica Llatina, van crear el que és avui un dels guardons literaris més prestigiosos i influents del món de parla hispana, el Premi Planeta de Novel·la. Més endavant van fer arribar els llibres a les llars espanyoles amb la venda a domicili d'obres enciclopèdiques. Un esperit innovador, el del seu fundador, que va portar l'editorial a eixamplar horitzons cap a l'Amèrica Llatina, a créixer incorporant nous segells i a acompanyar la carrera de molts escriptors fins a convertir-se en el que és avui, el grup editorial líder en llengua espanyola i catalana, sense haver perdut el seu caràcter d'empresa familiar. El creixement de l'editorial a finals del segle passat i la seva transformació al segle XXI va ser liderada pels fills dels fundadors, Fernando i José Manuel Lara Bosch, acompanyats pel qui avui és el president de Grupo Planeta, José Creueras. Una editorial que va néixer amb un capital de 100.000 pessetes i que ara celebra els 75 anys, sent el grup de comunicació líder a Espanya i el primer grup privat d'educació superior. El que us deia, un cas d'èxit rotund. Doncs sí, 75 anys. I entrega el reconeixement l'excel·lentíssim senyor Ernest Urtasun, ministre de Cultura. I puja a recollir també aquest guardó Jesús Badenes, director general de la divisió editorial del Grup Planeta. Gràcies, ministre. Molt bé. Hola, Jesús. Encantada. Primer, l'enhorabona, perquè no és fàcil fer 75 anys i menys arribar-hi com arriba Planeta. Grup editorial, grup de comunicació, de formació líder, amb presència en més de 20 països. Per tant, ens fa molta il·lusió que ens acompanyi aquí avui com a representant del Grup Planeta i també com a expert en tot el sector editorial que és. En aquests 75 anys al món editorial hi ha hagut una evolució i una transformació increïble. Ho comentava també en algunes pinzellades a Patrici Tixis en el seu Parlament. Sobretot en aquestes dues últimes dècades, veritat? Quins són els canvis més rellevants que vostè destacaria que ha viscut el sector editorial? En primer lloc, només un minut, volia simplement dir que per mi és un gran honor i reconeixement rebre aquest reconeixement, que en part que em toca recollir a mi, però que és degut a que molta gent que m'ha precedit han permès que avui Planeta sigui el grup que és. Hi ha molts companys, hi ha molts predecessors i el fundador el primer de tots. Anant a la pregunta concreta, Patrici deia fa un moment que a dia d'avui l'índex de lectura a Espanya és el 68% dels espanyols. Quan jo vaig començar el sector, que va ser l'any 2000, jo estava a Planeta els darrers 25 anys, no més que això, era el 39%. Per tant, ha pujat des del 39 fins al 68. Hi ha una dada que és molt encoratjadora, que és que si mirem la franja d'edat de 15 als 24 anys, que és la pedrera de lectors de futur, aquest percentatge puja del 68 al 74. I si encara volem afinar més i pensem en les noies de 15 a 24 anys, aquest 74 puja fins al 82. El 82% de les noies entre 15 i 24 anys són lectores. I això és una dada molt esperançadora de cara al futur del sector del llibre a Espanya.
I tant. Llavors, per vostè, quins són els reptes més immediats que afronta en aquests moments el sector editorial? Jo crec que el sector, que és un ecosistema que treballa molt bé junt, ha sigut capaç d'adaptar-se molt bé als canvis de l'entorn. O sigui, el Patrici deia fa un moment que el comerç electrònic, que avui representa un 22% del total de llibres que venem al sector, doncs semblava que podia ser una amenaça. De la mateixa manera, també, el llibre electrònic semblava que podia fer trontollar el sector. Tot això no està així. Avui, el llibre electrònic és una oportunitat de fer arribar el llibre a lectors de la manera que ells desitgen. El mateix està passant amb l'audiollibre. Hi ha altres reptes que crec que estem abordant molt bé, com per exemple les xarxes socials i la tecnologia. Crec que entre tots els editors, i és important dir que treballem molt bé amb gremis i amb federació i junts, o sigui, ningú pot ser més fort que l'entorn on li toca viure, i jo crec que en aquest sentit el sector editorial ha sigut un sector exemplar a l'hora d'afrontar els reptes sectorials d'una manera conjunta. Deia que el tema del màrqueting i la promoció dels llibres és molt rellevant. Crec que el sector ha fet servir molt bé les xarxes socials. Crec que el llibre a dia d'avui és un element central de la conversa a les llars espanyoles en matèria cultural, i això és el que està a la base de les xifres que dèiem anteriorment. Escolti'm, expliqui'ns o digui'ns algun secret d'aquesta clau de l'èxit del Planeta, a veure si podem anar apuntant idees. Jo crec que és ser fidel a l'origen, molt conscient de la tasca que ens toca fer, que és ajudar a desenvolupar el nivell cultural del nostre país, del país que ens toca servir, posar el lector al centre, que és molt important, i respectar moltíssim l'entorn, els competidors, els impressors, els llibreters, els periodistes culturals, els distribuïdors. O sigui, crec que tota si voleu, la cadena de valor del llibre és molt important i s'ha de desenvolupar de manera conjunta i prou equilibrada. I crec que això, entre tots, ho estem fent, i aquesta és una mica la base del secret de l'èxit. I abans d'acabar, com s'imagina, a veure, ni vostè ni jo estarem d'aquí 75 anys. Vostè sí. Però com s'imagina Planeta d'aquí 75 anys? Li he de confessar una qüestió que m'ha passat a l'entrar. A l'entrar en aquest teatre tan bonic i tan ple de gent, que agraïm tots els homenatjats la vostra assistència, he vist amb un ròtol molt gran, més gran que el nom del teatre, que posava Escape Room. És l'obra de teatre. Amb una traducció una mica lliure es podria traduir com Atzucac, que és un carreró sense sortida. Jo crec que el sector clarament no està ahí, crec que el sector té un futur brillant. Jo m'imagino un món amb el qual dintre de 75 anys l'índex Lector Espanya no serà del 68, sinó que serà del 90, amb un sector que farà arribar els llibres de totes les maneres als lectors, que serà conscient del gran actiu que té tant amb les llengües que tenim, tant en català com en castellà, que farà un sector que des de l'escola ja valorarà molt la part dels llibres i la part lingüística, i jo crec que serà una civilització aquesta que d'aquí 75 anys ens succeirà, que estimarà molt els llibres perquè serà conscient que molta part de l'èxit i desenvolupament social serà deguda als propis llibres. Doncs Jesús, tant de bo, quina energia més positiva que ens ha donat. Un fort aplaudiment per Jesús Badenés. Moltíssimes gràcies. Seguim viatjant en el temps. Ara ens traslladem 100 anys, 100 anys enrere, un segle. 100 anys, 1924. Per exemple, hi ha moltes fites importants aquell any. Al febrer de 1924, no sé si us recordareu, algú recorda? Aquell any va caure una gran nevada, molt històrica, la gran nevada del segle de Catalunya. A més, aquí a Barcelona es comptaven no, ho he fet massa petit, 20 centímetres de neu, que ho va paralitzar tot. Durant 2 dies, 2 dies. Fred, molta neu, un mal de cap. Hi ha una altra fita que també m'agrada molt, però molt aquesta, és que s'encenien per primera vegada els micròfons de Ràdio Barcelona. Sí. La primera ràdio amb llicència per emetre a la península Ibèrica. I després hi ha una altra fita també molt important, molt important. El 30 de desembre, d'aquí res, farà exactament 100 anys, s'inaugurava a Barcelona el primer ferrocarril metropolità, el metro. També una gran fita, 100 anys del metro de Barcelona.
I en aquest context de canvis, de novetats, de transformacions, també passava una cosa molt important, que va ser el naixement de dues editorials visionàries que amb la seva tenacitat i la seva convicció avui dia estan en plena forma i continuen més fortes que mai. Són l'editorial Barsino i l'editorial Clie. Fundada per Josep Maria de Casacuberta ara fa 100 anys, l'editorial Barsino va néixer com una resposta cultural a les adversitats polítiques de la dictadura de Primo de Rivera. I ho va fer amb una primera publicació, Lo somni de Bernat Metge, que ja responia a una missió ambiciosa que encara avui es manté: acostar al gran públic els clàssics de la literatura catalana amb rigor i qualitat. Un dels seus èxits més longeus és la col·lecció Els nostres clàssics, amb obres de figures tan rellevants com Ramon Llull, Joanot Martorell i Ausiàs Marc. La Barsino també ha destacat per col·leccions divulgatives com Popular Barsino, abordant temes diversos des de manuals pràctics fins a traduccions de clàssics universals. Com a protagonista de la seva època, al llarg de tots aquests anys, també li ha tocat esquivar algunes dificultats, però gràcies a la Fundació Carulla, des de principis dels 70, l'editorial ha mantingut el seu ferm compromís amb la filologia i l'alta cultura. Amb propostes modernes, com Tas de clàssics, i noves col·leccions com Imprescindibles i Mirades, l'editorial Barsino continua apropant els clàssics al públic actual. Aquest 2024 també celebrem els 100 anys del naixement a Terrassa de l'editorial Clie, fundada com a associació educativa cristiana per Samuel Vila. Des de la seva creació s'ha consolidat com una de les principals editorials protestants de teologia en l'àmbit hispà, amb un catàleg que supera, atenció, als 3.000 títols. El seu primer llibre, A las fuentes del cristianismo, va establir la seva línia apologètica i històrica defensant la continuïtat del protestantisme i al llarg d'aquest segle, Clie s'ha convertit en un pont entre l'acadèmia, l'església i la societat, publicant obres de referència per a creients, teòlegs, líders i també laics en la recerca de connectar fe i valors. Una fita destacada és la Bíblia d'Estudio Patrística, un èxit de vendes que enllaça el món actual amb les fonts del cristianisme primitiu. Fent honor al seu lema d'aprendre, educar i inspirar, l'editorial ha incorporat temes contemporanis com la justícia social, els conflictes de gènere, l'ètica cristiana i l'ecologia, reforçant així el seu compromís amb les noves generacions. L'editorial Clie, connectant fe i valors des de 1924. 100 anys, fa l'entrega d'aquests 100 anys, el reconeixement al molt honorable senyor Josep Rull, president del Parlament de Catalunya. I tant que sí. Enhorabona, Enhorabona. Enhorabona, perfecte. Oriol, quan es va publicar Lo somni, de Bernat Metge, ara fa 100 anys, va ser la primera publicació de l'editorial Barsino. Veu fer unes 1.000, tu te'n recordaràs també com jo, unes 1.500 exemplars, que ho veu esgotar, ho veu exaurir en 15 dies. En 15 dies. Escolta'm, què va passar llavors? Què creus tu que va passar aquest èxit? Era una necessitat d'aquell moment? Responia a diversos factors. D'una banda, a una societat civil potent, forta, que es trobava encara potser una mica en xoc per l'esclat de la dictadura de Primo de Rivera i, per tant, en aquest país tot sovint la societat civil ha respost, però també era una necessitat de posar a l'abast dels lectors els clàssics catalans. Que és el vostre objectiu, també de difusió. Sí, perquè fins aleshores estaven a l'abast només dels erudits i Barsino va néixer amb la idea de posar-los a l'abast del màxim de lectors possibles. Com, per exemple, una de les grans obres també, Tirant-lo blanc, de Joanot Martorell. Escolta'm, com heu aconseguit amb aquesta nova proposta editorial connectar amb aquests nous lectors? Doncs una mica tornant als orígens. És a dir, vam fer la reflexió de què trobàvem a faltar nosaltres com a lectors en el mercat català i vam veure que hi havia apostes molt interessants pels clàssics catalans, i que això demostrava que hi havia un cert interès, però veiem que Barsino estava en una posició immillorable per llançar-s'hi de ple i apostar fort per fer una col·lecció seriosa, divulgativa, ben feta i que realment fos la nostra raó de ser, que no fos una col·lecció més, sinó que fos la nostra raó de ser. Teníem
la convicció que els lectors hi eren, sempre hi ha el dubte de si n'hi haurà prous o no, i hem constatat que sí, i per tant estem molt contents. Molt bé, doncs, enhorabona. Sobre l'editorial CLIE, amb l'Alfonso. És l'editorial protestant més antiga d'Espanya i va començar sent com un projecte clandestí. Com ha condicionat la seva idiosincràsia aquest origen? Quan tens dificultats, una de les coses que aprens és si val la pena o no jugar-te-la. Posar la pell. Ho has de tenir molt clar, això, eh? Exactament. I aleshores tot això el que et porta també és que tinguis una resiliència, però la resiliència aguanta un temps. Però aquí està la clau. És una resiliència que està basada també a conviccions, conviccions que realment et donen la capacitat de patiment per realment jugar-te la pell. Jo crec que una resiliència basada en valors, en conviccions, en principis. Em sembla que et deia Serrat, cantava, lo de Manchado. No confundir valor i precio. N'hi ha coses que tenen valor i no tenen preu. Com creieu que vosaltres, com a editorial CLIE, heu contribuït també a aquesta llibertat religiosa? Nosaltres tenim uns valors d'humanisme cristià, però el fundador de l'editorial, Samuel Vila, de Terrassa, el que va fer ell és posar tot el seu patrimoni, tota l'entitat, amb una lluita, amb una resistència activa, amb tots els temes de persecució que n'hi havia en aquell moment en tot el poble evangèlic. No solament en temes polítics, sinó també a nivell administratiu, legal, fins i tot persecució també religiosa, i va aixecar una veu d'una manera activa, molt pràctica, fins i tot en temes de política internacional, agafant també tots els consulats d'aquí, dels països més europeus, amb una cultura molt més protestant, i fins i tot va arribar als parlaments d'Anglaterra, amb la reina, fins i tot a Washington, en 2 o 3 ocasions, i tot això, un granet de sorra, igual que van fer molts de les editorials, el que va fer és forçar una miqueta aquesta llei que tu mencionaves de l'any 1978-79 de la llei de llibertat religiosa. Molt bé. Doncs escolteu, ens tornem a veure d'aquí 100 anys i acabem de parlar-ho. Gràcies. Molt bé, doncs. Bé, després de les celebracions d'aquests aniversaris que sempre ens fan moltíssima il·lusió i que hi ha moltes coses a explicar, mira, s'han quedat aquí parlant, ja poden baixar. Doncs seguim amb el lliurament de més guardons, de més premis d'aquesta nit. I a continuació fem un que també és molt especial per nosaltres, que és el Memorial Fernando Lara. Fernando Lara va néixer a Barcelona el 1957, va ser editor, va ser conseller delegat del Grup Planeta, l'empresa que havia fundat el seu pare, José Manuel Lara Hernández. També va ser president de la Cambra del Llibre de Catalunya durant 8 anys, entre 1987 i 1994. El 1995, un any més tard, doncs només amb 38 anys, va morir en un accident de trànsit. I ja des d'aquell mateix any, des d'aquell mateix moment, ho tenia molt clar, la Cambra del Llibre de Catalunya va instaurar el Memorial Fernando Lara. És un guardó sorgit de l'admiració i de l'estima. Aquest premi s'atorga en reconeixement a la tasca d'un jove empresari o empresària o una nova iniciativa empresarial relacionada, lògicament, amb el sector, amb el món dels llibres. I la Cambra del Llibre de Catalunya concedeix aquest premi Memorial Fernando Lara a la llibreria Sandac. La llibreria Sandac és molt més que un espai per l'adquisició de llibres. És una invitació a gaudir de la lectura des de la primera infància. Maurice Sendak, creador d'Allà on viuen els monstres, va revolucionar la literatura infantil explorant temes emocionals complexos, afegint ambigüitat narrativa i combinant de manera magistral fantasia i realitat. Sendak no va menystenir mai l'exigència dels joves lectors. Al contrari, va respectar sempre la seva intel·ligència, animant-los a reflexionar. Amb aquesta mateixa voluntat va néixer la llibreria Sendak,
el projecte de la Núria, l'Aitor i l'Eva, que pren el nom del cèlebre autor. Amb una oferta de fons especialitzat, en un espai acollidor, ofereix una selecció curosa i variada de llibres, tant de novetats com de clàssics, i llibres d'importació de les editorials independents més potents del món. Recomanacions, seguiment de l'actualitat literària, tallers, clubs de lectura. A la llibreria Sandac hi trobem moltes coses relacionades amb el món del llibre, però el que hi ha per damunt de tot és qualitat i respecte envers els seus lectors. Un espai del tot inspirador. Molt bé, la llibreria Sandac fa entrega del guardó Memorial Fernando Lara a l'honorable senyora Sònia Hernández, consellera de Cultura, i al senyor Patrici Tixis, president de la Cambra del Llibre de Catalunya. Escolteu, què significa per vosaltres, Aitor? Molt afalagats. Realment, els llibreters són persones que vivim allà el dia a dia, no? Vivim en una rutina que ens agrada molt, no? I de cop i volta rebre aquests reconeixements és molt estrany per nosaltres, però molt gratificant, no? Tenim una professió, per això, que és molt gratificant, perquè estranyament un lector surt de la llibreria enfadat o cabrejat. Sí. Sempre normalment surt la gent contenta, no? Llavors, vull dir, cada dia tenim la nostra petita recompensa, que us intentem transmetre també als editors quan us veiem, o als distribuïdors, als autors, les autores, però nosaltres la rebem cada dia i de forma molt immediata, no? Però això fa molta il·lusió. Ells no tenien massa clar cap on volien enfocar la llibreria, però havien sigut pares recentment, els dos. Els unia l'amor pels llibres, la paternitat i la maternitat, i van començar a investigar una miqueta sobre aquest món i els va fascinar, i jo penso que és l'acció més perfecta que podíem fer. Molt bé, doncs escolteu, a seguir fent xarxa, perquè vosaltres sou molt més que una llibreria. Un fort aplaudiment, gràcies. Arribem a un dels moments realment més especials de la nit, que és el Premi Atlàntida. Un premi que té com a objectiu reconèixer una personalitat o una entitat que s'hagi distingit pel seu compromís per la cultura, el foment de la lectura, també, i defensa de la propietat intel·lectual. I aquest any el Premi Atlàntida reconeix una gran tasca d'una eminència científica, el paleontòleg i divulgador científic Juan Luis Arzuaga. I aquesta nit, a més, tenim l'honor que ens acompanyi aquí a l'escenari i que ens farà la glossa d'aquest Premi Atlàntida 2024 el senyor Daniel Fernández, editor i president de la Federació de Gremios d'Editores d'Espanya. Si us plau, pot pujar. Toca fer la laudatio, amb els termes tradicionals universitaris, de Juan Luis Arzuaga. A Juan Luis Arzuaga yo lo conocí prácticamente en la prehistoria, a principios de los años 80, como corresponde. Luego, como si fuéramos un neandertal, y él es el Homo sapiens, y por lo tanto me quedo yo con el neandertal, pues nuestras vidas se separaron largo tiempo. Nos reencontramos en parte gracias a Patrici, que es quien me ha liado para que haga la laudatio de Juan Luis. Y lo primero que me dijo Juan Luis, demostrando que conocía perfectamente la teoría de la evolución de Darwin, fue: hombre, Daniel, se te ha caído la melena y estás mucho más gordo. Y le dije: vaya por Dios, Juan Luis, tú sin embargo sigues delgado, en forma y conserva el pelazo, aunque se le ha puesto blanco. Eso es la única cosa. En ese sentido debo decirles que ha evolucionado menos que yo, de cuando éramos jóvenes y él ya empezaba a ser efectivamente una eminencia completa. Es absolutamente imposible que les pueda referir todos los honores, títulos, premios que a lo largo de la vida Juan Luis ha ido atesorando. Aquí tendrán una muestra fotográfica, primero de su vida, luego de algunos de sus libros, y por lo tanto verán que además, permíteme que te lo diga, te lo has pasado estupendamente, te lo sigues pasando estupendamente. Juan Luis Arzuaga es una de las características de su personalidad, en realidad es un Peter Pan, sigue buscando
algo que todavía no ha acabado de encontrar, sigue excavando el mundo para ver si lo encuentra, y es especialmente apropiado que reciba un premio de los editores llamado Atlántida. Porque si alguien es capaz de encontrar el continente perdido, es Juan Luis Arzuaga, que lleva mucho tiempo a la búsqueda de nuestra historia. Él ha reconocido en más de una entrevista que, bueno, es catedrático de paleontología de la Complutense. Eso le ha servido, con permiso de Lourdes, su esposa, que está aquí, para impresionar a las señoras a lo largo de su vida, porque es aquello de ¿usted a qué se dedica o tú a qué te dedicas? Y dice, yo soy paleontólogo. Y eso es algo que, claro, que suena mucho mejor incluso que ser editor, aunque editor no esté mal, porque os recuerdo a los colegas que en estos momentos hay editores de lámparas, editores de muebles, es decir, los diseñadores de distintos cachivaches han decidido que ser editor es una cosa que también viste, pero paleontólogo viste mucho más. Eso, y permite además eso, esa vida divertida. Él ha reconocido en varias entrevistas que leyó lo que en España conocimos como En busca del fuego, que luego fue una película de Jean-Jacques Sanot, la Guerre du Feu, la Guerra del Fuego, el libro de Rosny, y que eso lo llevó al mundo de la arqueología. Él, en realidad, este Peter Pan nuestro, lo que ha conseguido es ser, además, uno de los antropólogos más conocidos y reconocidos del mundo. Por supuesto, ha trabajado mucho como la Guardia Civil en pareja y también en tríos y hasta en cuarteto en alguna ocasión. Ha publicado más de 20 libros. Es un autor fundamental en la divulgación científica y en algo que él siempre se queja, porque siempre dice que consideramos literatura a poesía, a novela, a las obras de ficción, pero que el ensayo también es literatura, y él lo ha demostrado. Y, por supuesto, es el descubridor, junto con algunos compañeros y la persona que ha puesto en el mapa Atapuerca. Atapuerca, por otro lado, es uno de esos nombres españoles, ya saben, Matasnos, Despeñaperros, Guarromán, tenemos unos cuantos pueblos que si Juan Luis hubiera sido británico, pues tal vez hubiera encontrado la cima de los huesos en un lugar que se llamase algo más bonito, no sé, Valle Perdido, el lugar de los Tilos, algo así. Nosotros esa tradición la tenemos menos. Yo espero que les cuente un poco, muy rápidamente, su descubrimiento de 1992, el famoso cráneo número 5, del Homo de Heidelberg, del Homo heidelbergensis, y que nos ilumine sobre el Homo antecesor de hace 900.000 años. Él, en ese sentido, se ha convertido en una figura conocida y reconocida mundialmente, y además en los últimos tiempos, de toda su producción y de todos sus libros, ha empezado de nuevo en pareja, como la Guardia Civil, insistamos, en una extraña pareja de diálogo con Juan José Millás, ha publicado 3 libros. La vida contada por un sapiens a un neandertal, La muerte contada por un sapiens a un neandertal y La conciencia contada por un sapiens a un neandertal. Libros que efectivamente han supuesto un éxito más que notable, pero que no nos pueden dejar olvidar que se atrevió en el año 2005 a escribir y publicar una novela. Al otro lado de la niebla, que es una novela que creo que ha recuperado destino, pero que es una novela protagonizada por Piojo y que efectivamente forma parte, Piojo enamorado de Gata, todavía me acuerdo, y que es una novela que los protagonistas son cromañones y que en ese sentido hasta el propio Juan Luis ha caído en la tentación de acabar escribiendo ficción. Hoy lo que le voy a pedir es que nos explique también, y creo que eso es de justicia, qué libros, aparte de La Guerra del Fuego, le han influido, qué libros le han gustado, qué libros le han ayudado a formarse y cuáles sigue leyendo. Y 2 cosas por último. Una, este no es el primer premio que le dan los editores o que le damos los editores. En el año 2008, la Asociación de Editores de Madrid le dio el premio Antonio de Sancha. Por lo tanto, ya en el año 2008, una parte de los editores españoles reconocía que era uno de nuestros autores de ensayo más prolíficos y que más había hecho también por la lectura. Y lo último, y para acabar, Lourdes, perdónamelo, pero
Él, por ejemplo, venía, está por aquí también Ferran Mascarell, que lo recordará también de la época de la Vens, él venía por la Vens y de vez en cuando veía a mi hermana, con la que luego organizasteis los 25 años de Atapuerca con la Fura dels Baus, con ella como productora. Y siempre la miraba mucho. Yo creo que porque es una braquicéfala perfecta y, por supuesto, le miraba el cráneo. Y entonces, y la ultimísima cosa, si pueden, y Lourdes es testigo, cásense con un arqueólogo o una arqueóloga. Porque más viejo se pone uno, no importa que esté gordo y calvo, y más en ruïnes, más interesante te encuentra. Gràcies, Juan Luis, enhorabuena. Doncs ara és el moment de demanar que ens acompanyi el Premi Atlàntida de la 39a nit de l'edició, Juan Luis Sarsuaga. I també, com que realment és un altre premi més d'aquesta gran col·lecció que té el Juan Luis, entre d'altres el Premi Princesa d'Astúries, però clar, aquest és diferent, Juan Luis, perquè aquest li atorguen al Gremi d'Editors de Catalunya, li atorga al món del llibre. Què significa per vostè? Pues de entrada estoy muy agradecido, además en un lugar como este, que es un teatro. Y a mí los teatros me parece que son como la versión moderna de la cueva, de la caverna. Un teatro es una caverna, por definición, y el escenario es el lugar donde el viejo de la tribu, el chamán, cuenta la historia. Todo estaba ya en la caverna. Bueno, pues te sientes como en casa aquí. Eso es una cueva. Es una cueva que tiene una luz que está aquí, que es el equivalente de la hoguera, y aquí vienen unos personajes que se dirigen a la audiencia, que es la tribu, la comunidad, que escucha lo que le tienen que contar. Así que tiene de emocionante un acto como este, que representa pues lo más profundo de nuestro ser, lo que llevamos en los tuétanos. Es una especie de regreso a la tribu y a la caverna, y eso es lo más íntimo, lo más emocionante, donde todos somos iguales, donde el lugar donde no hay diferencias ni categorías, donde todos somos un pueblo y donde se cuentan las historias y se comparten los momentos importantes. O sea que este premio que me dais, sobre todo, me emociona en lo que representa, que me permitís que me una a vosotros y que forme parte de vuestra comunidad. En la prehistoria, pues eso diríamos que muchas gracias, porque ahora somos de la misma sangre, ¿no? Vostè ha escrit, a part de ser una eminència científica, és divulgador, ha escrit una quinzena, si no m'equivoco, de llibres d'assaig, de divulgació. Quina relació té vostè amb els llibres? Què li aporten els llibres? Nos falta tiempo. No es suficiente lo que tenemos. Y entonces deseamos vivir otras vidas, enriquecer la nuestra, ¿no? Y eso lo conseguimos a través de los libros. Los libros nos dan más vida, porque nos cuentan otras vidas. Yo no creo en la reencarnación desde el punto de vista religioso, pero creo que gracias a la literatura he podido vivir en el antiguo Egipto con Sinué, el egipcio, he podido vivir en la Roma con Yo Claudio, he podido, pues yo qué sé, vivir en la Edad Media. Yo estuve en el monasterio del Nombre de la Rosa, estuve yo personalmente. Quiero decir que todas las historias que he leído las he vivido como si hubieran sido otras vidas. Así que gracias a los libros tenemos la oportunidad de vivir muchas más vidas que la única que nos ha sido concedida, pero que podemos multiplicar hasta el infinito a través del conocimiento de amigos nuestros que nos acompañan siempre. Uno de los primeros libros que yo leí fue el libro de la selva, de Rudyard Kipling, y desde entonces Mowgli, Bagheera o
o Aquila ha formado parte de mi familia, ¿no? Todos los he incorporado. Con Pío Baroja he navegado, el capitán Chimista ha mandado mi barco, en fin, he vivido tantas aventuras. Podría contarte tantas historias que he vivido, en tantas batallas en las que me he encontrado, tantas luchas. Qué vida más intensa, ¿eh? Una vida muy intensa porque he leído muchos libros. Claro que sí. Que una dels grans reptes que tenim i preocupacions és aquesta irrupció tan forta que estem vivint de la intel·ligència artificial, no només, com deia el Patrici, en l'àmbit editorial, en el sector dels llibres, que per una part hi ha uns beneficis, unes coses que dèiem positives, unes altres que ens poden fer més temor, però no només en l'àmbit editorial, també en tots els àmbits de la nostra vida. Com perceps aquesta irrupció de la IA? Pues me parece un fenómeno muy interesante. No tengáis miedo. Vale, tranquils. Somos de la tribu de Barcelona, ¿no? Bueno. No tenemos miedo a nada. Si tú lo dices... No hay que tener miedo a la inteligencia artificial ni a nada en la vida. Es como si los antiguos marinos tuvieran miedo de la brújula, ¿no? Que se fuera a disparar y se fuera a clavar. O sea, no, la tecnología no tiene por qué darnos miedo. No, en todo caso, nos debería preocupar lo que nosotros, los seres humanos, somos capaces de hacer con la tecnología, ¿no? O sea que no creo que la tecnología sea un peligro. Lo que sí que es verdad es que tenemos que adaptarnos y la museografía va a cambiar enormemente. Las exposiciones ya no van a ser como han sido siempre. Todo eso se renueva y habrá nuevas posibilidades y habrá, por ejemplo, en la parte gráfica, de la que no se habla tanto, de cuando se habla de inteligencia artificial, esta general, la del chat, se está pensando en escritura, solo en texto, pero el mundo gráfico también va a cambiar y todo eso pues lo iremos utilizando, esperemos que, bueno, que para ampliar nuestros horizontes, ¿no? No hay por qué temerla y nos ofrece muchísimas posibilidades. Yo no tengo la inteligencia artificial un concepto tan elevado como parecen tener algunos. A mí me encantaría que la inteligencia artificial cumpliera las expectativas porque, por ejemplo, nos podría ayudar a curar enfermedades hoy en día incurables. Pero si a mí me la presentaran, a la inteligencia artificial, yo le pediría cosas muy simples. ¿Cómo por ejemplo? Pues que tradujera los textos iberos, una lengua no descifrada. Fíjate qué cosa más simple. La que se hablaba aquí, antes de los romanos. La que se hablaba aquí, antes de los romanos. Las lenguas iberas, por ejemplo, permanecen indescifradas. No sé, tenemos un corpus de escritura y sabemos pronunciarlo, sabemos leerlo, conocemos el alfabeto, pero no sabemos qué significan esos textos. Sería muy bienvenida que la inteligencia artificial, lo lee todo, es muy buena lectora, pero claro, lee lo que hemos escrito. ¿Qué crees que nos podría aportar esto que nos comentas? Descifrar. Bueno, como herramienta sería maravillosa y lo va a ser, porque, por ejemplo, consigue que me lleguen puntualmente todas las multas a mi casa, sin que se pierda ninguna por el camino. En consecuencia, obviamente es capaz de manejar una gran cantidad de datos. Y un programa que maneja muchos datos, pues para hacer operaciones muy rápidas que pueden ser útiles o no. En el campo, por ejemplo, yo creo que con la inteligencia artificial se va a resolver el viejo problema que se creó en Babel, de la incomunicación de los pueblos. Porque en nada, esto sí que es inmediato, nos podremos comunicar con cualquier persona que hable otro idioma, aunque sea muy diferente, hablando cada uno el nuestro y escuchando el otro, nuestra voz, pero en su propio idioma. Quiero decir, aplicaciones como estas pues no deben preocuparnos, en todo caso los traductores que tendrán que hacer otro tipo de traducción. Pero, en resumidas cuentas, hace poco tuve oportunidad de hablar de este tema de
de la inteligencia artificial y la gente parecía muy preocupada y yo lo que les dije es que la inteligencia artificial, por ejemplo, podría resolver el problema de la carestía de los pisos, ya que están lista, ¿no? Quiero decir, la inteligencia artificial, algunos dicen que vamos a ser inmortales. Yo me conformaría Igual la estamos sobrevalorando con que resolviera lo de los pisos. Quiero decir que, por poner un ejemplo, que la inteligencia artificial, pues claro, es lo que es, una máquina que permite hacer muchas cosas, un algoritmo, unos programas que permiten resolver muchos problemas, pero nuestros problemas, los problemas sociales, los tenemos que resolver nosotros. 2008 vas escriure el meu primer llibre de la prehistòria i allà deies quan el món era nen. Jo ara vull saber com veus ara el món. Si el veus envellit, o el veus fort, el veus malalt, o el veus gran. Com veus el món? Las futuras generaciones creo que apreciarán todo lo que hemos avanzado en materia de igualdad, que eso no quiere decir que la tarea esté terminada, pero igualdad entre géneros, por ejemplo, entre países. Hoy en día la mayor parte de la humanidad está alfabetizada, sabe leer y escribir, es un logro formidable que se ha conseguido en muy pocas generaciones. Bueno, hay muchas sociedades en las que las mujeres ocupan los más altos cargos, el más alto de la nación. En algunas, quiero decir que se ha producido mucho avance y entre sociedades y entre pueblos. Eso no quiere decir, insisto, que no tengamos trabajo por delante, muchísimo, pero el avance es apreciable y muy notable. Y eso supongo que, en fin, que se tendrá en cuenta en el juicio que nos hagan. Y seremos condenados por lo que hemos hecho al planeta, eso sin duda. Eso te iba a decir. El juicio, porque no hace falta remontarse mucho. Yo he conocido un litoral español prácticamente virgen. He visto la destrucción de nuestro litoral, de nuestros mejores espacios naturales. Yo he presenciado en el curso de mi vida extinciones de especies, destrucciones de ecosistemas enteros. Creo que ahí la historia será dura quan nos juzgue a nosaltres. Per què davant d'aquesta evidència científica continua havent-hi gent que la nega, aquesta evidència, per fer front a aquest repte climàtic, aquesta crisi climàtica que tenim? Tenemos un problema. Cada generación consume mucha más energía que la anterior. O sea, la generación de mis padres consumían en la vida diaria más energía que la generación de mis abuelos. Y nuestra generación consume mucho más energía que la generación de nuestros padres. Y la generación de nuestros hijos todavía multiplicará por varios números, por varias cifras, la energía que se consume en la actualidad. Esta carrera no puede continuar. O sea, no podemos seguir aumentando exponencialmente el consumo de energía, de recursos, de materiales y demás. Este es un problema objetivo que un científico extraterrestre anotaría en su cuaderno de campo, ¿no? Aquí tenemos una especie que cada generación multiplica por mucho la cantidad de energía que consume, de energía y de recursos y de materiales. Y evidentemente esto es insostenible y algún día tendrá que detenerse esta carrera del consumo energético. Y de consumo de todos los recursos. Entonces, este es un problema que nos enfrentamos, que es un problema que se agrava por el hecho de que nuestra economía, la economía está basada en el consumo. Si la economía no estuviera basada en el consumo, no sería grave, pero la economía está basada en el consumo y el consumo aumenta exponencialmente. De manera que aquí tenemos un problema, pero no terminemos así, ¿no? No. No terminaremos así esta conversación. Puede ser. Com se'ns jutjarà, però quin futur ens augures com a expert en evolució humana? Yo soy optimista. La primera, porque no hay ninguna razón de carácter científico, ninguna, que se oponga o que diga que es imposible la utopía.
O sea, no hay ninguna razón científica para renunciar a la utopía de una humanidad viviendo en justicia, en igualdad, en dignidad para todos, en un planeta maravilloso en el que nos ha tocado vivir, que es un planeta extraordinario, con las demás especies y con los demás ecosistemas, en el respeto, en fin, en la máxima calidad de vida y disfrute de nuestra existencia. O sea, no hay ninguna razón para que esa utopía no sea realizable. Lo es. Por lo tanto, hay esperanza. Y en segundo lugar, soy optimista porque me obligo a serlo. Y aquí sigo el consejo de un filósofo que se llama Karl Popper, judío vienés que tenía alguna que otra razón para el pesimismo. Tuvo que huir de Viena cuando el nazismo, o sea que él sí tenía motivos para el pesimismo, pero en cierta ocasión escribió que no tenemos derecho a ser pesimistas, porque el pesimista no hace nada. Como no se puede hacer nada, el pesimista por definición es cómplice de la situación. Es decir, como el pesimista, como no se puede hacer nada, no actúa, entonces al final su desidia, su pereza, lo hace cómplice del mantenimiento del status quo, porque no lo cambia. Solamente el optimista, el que es optimista, puede creer que el mundo puede cambiar y que las cosas pueden mejorar. De manera que yo me impongo la obligación de ser optimista y de creer que el mundo puede ser mejor. Y aunque cueste y a veces sea difícil, tenemos que sobreponernos a ese pesimismo, ¿no? Eso que se dice, esa frase de que yo no soy pesimista, soy un realista bien informado, pues no, hay que ser un utópico bien informado. Y entonces es obligatorio ser optimista porque solo los optimistas pueden cambiar el mundo. Yo me quedaría más tiempo, pero me están diciendo hay que ir acabando. És que és un plaer parlar amb vostè. Ara esperis aquí que farem una fotografia de família per immortalitzar ja aquesta 39a nit de l'edició. Si us plau, aneu pujant tots els premiats i premiades i també les autoritats i lliuradors que heu participat i heu intervingut aquí al llarg d'aquesta nit. Y ha sido realmente un placer, Juan Luis, conocerte, poder charlar contigo estos minutos. Y ahora ya suben todos. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra presència. Gràcies, autoritats. I els esperem l'any vinent, que, escolteu, 40 anys, l'any vinent, 40 anys a la nit, la farem grossa, Així que visca els llibres i bona nit. Gràcies.